estem a sobre del cafè, oi? Exacte, sí. O sigui, el cafè que màgicament s'aguanta només amb aparentment només amb un pilar, no? Amb un parell de pilans allà al mig, doncs en realitat, unint aquella línia dels pilans, hi ha aquesta estructura de pont de ferrocarril, que en realitat està ajudant en l'estructura antiga que s'ha conservat i reaprofitat, que l'esteu veient allà pintada de gris, o sigui, aquella viga muntada i roblonada, cargolada, diguéssim, és la de principi del segle XX. Boníssim, eh? I aquesta triangulació, pintada en aquest moment de mini de protecció de vermell, és l'estructura del segle XXI, la del segle XXI, que reforça la del XX i que permet que en el cafè estiguem nets de qualsevol estructura. Això torna a ensenyar-nos com, a més de la brillantor de l'arquitecte de principis del XX, del Josep Bori, la professionalitat dels arquitectes de principis del XXI, de la Dolors, d'en Lluís, d'en Sánchez Cuenca, doncs està aquí, no? Té una reminiscència Eiffel, una mica, no? Bueno, sí. Una mica dels mecanos i tot això, es nota que estèticament hi ha una mica de... Per tant, aquí hi ha aquest joc de les estructures d'un segle i les del segle següent. Aquests espais, abans ho recordàvem, aquí hi havia classes de música, hi havia diferents activitats, i la sala Atenea, no? Aquí hi havia el que li deien la sala Atenea, que és on s'hi feia totes les conferències, presentacions de llibres que organitza encara ara l'agrupació Atenea tots els divendres al vespre. Sí, es feien aquí. I en l'altre extrem, no sé si val la pena ara, potser podríem triar anar al terrat, en l'altre extrem, perquè ara això és la cantonada. Arribem-hi, no? Sí? Vale, arribem-hi. Vinga, seguim. Estem a la cantonada del carrer Ample amb el carrer Parlada i ens en anem a la cantonada del carrer Parlada amb el carrer Prinfilat. Exacte. Home, aquest és un altre espai també important. Això és el que era la Biblioteca Ernest Lluch. Jo recordo aquí la biblioteca, sí. Sí, però a la vegada, ho recordàvem abans amb el company de la càmera, aquí el Diego Torrent feia classes de dibuix. Exacte. En el mateix espai de la biblioteca, i molts hi havíem anat aquí a aprendre a dibuixar amb el Diego. I allà hi havia una classe de solfeig. Jo me'n recordo perquè hi anava el meu germà i jo els tenia una enveja increïble, perquè jo vaig venir a classes de petita. I en allà feien classes de solfeig, me'n recordo. Molt bé, aquí a la biblioteca també s'havien fet molts actes i activitats diferents, sí. Si et sembla, pugem cap a dalt també ara. Pugem a dalt? Molt bé.